Quan arriba un ciutadà nouvingut a la gran ciutat, hi ha diversos aspectes que condicionen la seva adaptació al nou lloc d'acollida. El repte de superar la desubicació que planteja un nou escenari se li suma la incomprensió de molts ciutadans autòctons. És sovint la desconeixença respecte a les cultures forànies que dificulta la bona rebuda i el tracte entre uns i altres, fet que alhora tendeix a deixar fora de joc el nouvingut. Ja fa anys que l'entitat social Càritas Diocesana treballa solidàriament en temes d'immigració, no només en la vessant assistencial, sinó també jurídica i d'acompanyament. Una de les activitats que du a terme any rere any és el curs de gestió multicultural i acció social en immigració, encarat a preparar els autòctons per establir un bon tracte amb els nouvinguts. La gent pensa que parlar o tractar amb persones immigrades ja en si mateix és gestió multicultural i no és així. Una cosa és tractar amb persones immigrades i l'altra és fer-ho des d'una triple condició. Escoltar i atendre, però entre l'escoltar i l'atendre hi ha el comprendre. Aquest comprendre és el que ofereix el curs. Comprendre cultures minoritàries, comprendre religions minoritàries, comprendre, diguem-ne, persones que tenen orígens nacionals diferents al nostre. Durant les lliçons del curs, que sumen 60 hores en total, es tracten diversos temes relacionats. La desigualtat i la discriminació ètnica, els estils de vida de les minories culturals, el bagatge en competències multiculturals i el diàleg interreligiós són només alguns dels temes que el Xavier Torrents imparteix a les seves classes, amb la fi d'acabar amb prejudicis i estereotips. Fa que en la seva tasca, sigui a l'escola, sigui a la parròquia, sigui amb una entitat de la ciutat, allà on està, inclús podríem dir a la seva escala, a l'escala del seu habitatge, estigui on estigui, fa que hi hagi una altra mirada, una mirada que abans ja tenia potser aquella persona, ja l'escoltava, ja tenia, però a vegades no comprenia o no donava una atenció, que en diria en paraules més tècniques, una atenció multicultural. Són gairebé la una del migdia i a l'edifici Baobab ja es posen mans a la feina amb el dinar. Es tracta d'un projecte que suposa l'altra cara de la moneda, en què Càritas posa en context el foraster i l'ajuda a aprendre els trets bàsics de la societat que el rep. És un projecte d'acollida on les persones se senten acompanyades i on venen a buscar un espai de relació i de xarxa per sortir d'aquest moment en què es troben. La Dolors, des de Càritas, i la Maria i el José, des de dins del centre, s'encarreguen de tirar endavant el Baobab, un projecte que va iniciar-se el 2004 amb un objectiu, crear un vincle. El mateix nom Baobab fa referència al significat d'acollida. Baobab es el nombre d'un árbol africano. Es un árbol muy grande, puede alcanzar mucha altura y mucha dimensión. Las personas van allí, se reúnen todas y da mucho cobijo. El menjar és l'eix central a través del qual es van desenvolupant a poc els lligams. En comptes de donar aliments per persones que ens demanen aliments i que no tenien possibilitats de cuinar-los en les habitacions compartides, perquè no fem un projecte on les persones aquí ho puguin fer amb més garantia i va néixer així, llavors hem pogut anar fent petits cursos de formació perquè la persona es pugui desenvolupar a l'hora d'anar a buscar un treball. Se les proporcionen recetes, se hace... Se dan vídeos, miramos en internet y entonces básicamente aprenden la cultura de aquí, gastronómica. El arroz de hoy va a llevar pollo, que hoy es pollo halal, así no tenemos problema de que si nos gusta o no nos gusta. Avui és l'aniversari de la Shakira i el Josep explica les indicacions a tots per fer una paella, el plat preferit de l'homenatjada i el pastís, que no hi pot faltar. Guinea-Bissau, Bielorússia, Perú, Marroc... Les procedències dels usuaris del Baobab poden ser molt diferents. Amb tot, les condicions en les que arriben parteixen de característiques similars. Hi ha gent o recién llegada d'altres països o gent que ja lleva uns anys aquí, però ha perdut també, en el tema de la crisi, a vegades hasta papeles, han perdut treball i s'encontren bastant en una situació crítica. Amb l'objectiu de superar aquesta situació, a més de companyia, se'ls proporciona altres eines, com cursos de llengua castellana o catalana, geografia,
informació sobre ubicació i transports públics, així com un suport professional. Aquí també col·laboren amb nosaltres una psicòloga que treballa tot el tema del dol, de tot aquest procés migratori, de totes les pèrdues, no? Al llarg dels dies que passen en el Baobab s'aconsegueix el propòsit inicial, que uns i altres connectin i es creïn una família en el seu nou país. Hi ha dies que un està més desanimat perquè ha parlat amb el fill, perquè sap de la seva mare, llavors aquí pues, se l'acompanya en aquell moment, s'ajuda a celebrar el sant, el cumpleaños, els aniversaris, no? Vull dir que perquè un no es trobi sol. He conocido gente diferente, aparte la acogida de María y José para con nosotros, que pues han sido súper cálidos. Y cuando estás en un país que no es el tuyo y tus familiares no están, pues es súper importante eso, ¿no? Que alguien te demuestre en cierta forma que eres bienvenido, que no estás solo. Hacen red social, que es muy importante. O sea, se dan los teléfonos y entre ellos se ven, contactan. Yo vengo aquí en Baobab y estoy contento, y comemos y tengo muchos amigos aquí. No sabía castellano, ahora estoy hablando más mejor, practicar, eso que hay. Y siempre te conoces las personas de otros países, siempre hay nuevos, siempre hay muchos amigos de diferentes países. Aprovechamos para hablar, para aprender, para practicar la cocina de aquí. España. Cuando estoy en casa estoy así triste, poco triste, no hablo con nadie. Pero aquí, bromas, todo lado. Ahora estamos aquí como familia, porque hoy es mi cumpleaños. Pero no estoy triste, no, porque tengo familia aquí. Ja som més de 10 anys aixoplugant persones d'arreu del món sota aquest projecte. Es tracta d'una passa més que fa Càritas per a la seva tasca solidària. En aquest cas, busquen una societat unida fora dels estereotips i prejudicis, vetllant per l'acollida i la dignitat del nouvingut. En resum, fent que aquest s'uneixi i creï xarxa.